Situada al nord-est de l'estat espanyol, Catalunya esdevé el primer clúster agroalimentari d'Europa. La riquesa i varietat del seu paisatge també es veu reflectida en els productes alimentaris. La indústria de l'alimentació a Catalunya té un pes específic notori i molt destacat. Representa gairebé una quarta part del producte interior brut del sector industrial de l'estat espanyol. La presència d'aliments catalans al mercat exterior s'ha fet cada cop més evident els darrers anys, liderant les exportacions espanyoles fetes a mercats com els Estats Units, el Japó, la Xina i altres economies emergents com ara la Índia i el Brasil. La major part de les exportacions es fan a països de la Unió Europea. La indústria càrnia i els caves i els vins en són el principal exponent. Trobar vins i caves catalans amb una forta presència en països asiàtics i al mercat nord-americà era, anys enrere, una frontera que, gràcies a l'empenta i l'embranzida del sector, s'ha fet realitat. Catalunya també esdevé una de les principals zones productores de fruita d'Europa. De fet, la meitat de pomes i peres produïdes a l'estat espanyol es conreuen a Catalunya. I és que les exportacions catalanes transmeten, a banda del saber fer dels productors, una nova forma de cuinar, de menjar i de viure que té molt a veure amb tot el que envolta la cultura i la dieta mediterrània. Els aliments catalans són arreu del món i aquests en són alguns dels exemples destacats. Un primer cas d'exportació el conformen les avellanes de Reus, que viatgen fins a països sud-americans. Veneçuela importa aquest fruit sec, que acaba reconvertit en el dolç més típic i entrañable del país, la chocolata Toronto. La avellana de Reus tiene, por su ubicación, por sus características, que hacen del producto Toronto un producto único, ¿no? El venezolano, el perfil del consumidor venezolano, y nosotros hemos hecho pruebas con distintos tipos de avellanas, el perfil del consumidor venezolano siempre ha escogido la avellana Reus como una opción para combinar con el chocolate, con el cacao, el chocolate venezolano. Esa combinación entre la avellana Reus y el chocolate venezolano le da ese sabor único que tiene el Toronto, que es el bombón clásico, el bombón típico de los venezolanos. Continuant amb els productes sense elaborar, Europa és la principal importadora de fruita dolça catalana. Així, les pomes produïdes a Girona arriben fins a Londres, on les parades al carrer i els mercats de la capital britànica ofereixen aquesta fruita als consumidors. Gràcia, tot i la seva economia basada en el consum dels propis productes, s'abasteix de pera de Lleida, reconeguda especialment perquè és dolça i sucosa. Les botigues de barri, els petits comerços i els mercats d'Atenes reben la fruita de la plana a principis d'any. Europa també és receptora d'altres productes, com l'arròs conreat al Delta de l'Ebre. L'alta cuina parisenca s'abasteix d'aquest cereal que representa el motor econòmic d'una de les zones més especials de Catalunya. Els països nòrdics també aprecien els gustos procedents de Catalunya. Suècia, gran consumidora de productes marins com l'arengada, ha descobert en les anxoves pescades i salades a l'escala un nou ingredient per a la seva cuina. Un últim exemple europeu el conformen els Països Baixos. Al mercat principal de la ciutat d'Amsterdam, així com a les principals botigues gourmet, la llonganissa de Vic ocupa un lloc destacat per ser consumida en forma d'aperitiu com un producte de primer nivell.
dolços tan nostrats com els torrons d'Agramunt han trobat a l'altra banda de l'Atlàntic un nou mercat. Més enllà de les festes nadalenques, el públic nord-americà pot trobar torró als principals supermercats de l'estat de Texas. Como parte del desarrollo del producto, hemos hecho una campaña de demostración, de degustación del turrón en los supermercados Fiesta. De hecho, este fin de semana, el que viene, se está dando a que la gente lo pruebe, porque no lo conocen, no es parte de esta cultura, hay que hacerlo parte de la cultura, ¿no? A l'altra banda dels Estats Units, un altre producte s'està convertint en protagonista de locals i celebracions. El formatge de la Seu s'exporta a la ciutat de San Francisco, on competeix amb altres lactis procedents de diverses comunitats autònomes. Bueno, benvinguts al B44, al restaurant Catalán Bistro, aquí al centre de San Francisco. Aquí tenim un plat de formatges, parell de formatges de la Seu aquí, un de Múrcia, un de les Illes, on també fem una taula de formatges i servim formatges de la Seu. Òbviament, els americans pensem nosaltres a vegades que estan molt tancats amb les patates i les hamburgueses i el menjar de mala qualitat, però és un públic molt obert a totes tendències gastronòmiques, crec que més obert que nosaltres. I formatge de la Seu els encanta. Si viatgem una mica més al sud, una de les cadenes de supermercats més importants distribueix per Argentina els bolets en conserva catalans. Tot i que els argentins també són grans cultivadors de bolets, les virtuts i els gustos dels nostres fongs són únics al món. Básicamente nos dedicamos a la representación comercial de exportadores extranjeros para la comercialización de productos en Argentina, siempre en alimentos, esa es nuestra especialidad. Nuestros clientes son principalmente supermercados mayoristas y importadores, distribuidores. Els països situats a les antípodes importen altres productes catalans de qualitat, com l'oli d'oliva, que en el seu viatge arreu del planeta té una aturada molt especial a Melbourne, Austràlia, on es comercialitza com a producte de luxe. El continent asiàtic s'interessa pel mercat català en matèria de gastronomia. Els productes enològics són els que tenen més èxit. Així, Xangai ha començat a acompanyar els àpats amb vins catalans i a considerar aquesta beguda com a part de la vida oriental. Un dels projectes que hem portat a terme va començar l'any passat i és un projecte que es diu Symphony i és la primera vegada que enòlegs catalans estem fent un vi aquí a la Xina en col·laboració amb una bodega xinesa que distribuïm, que es diu Grace Vineyard. Vam començar fent el vi blanc, un moscat i aquest any farem un de negre. Tenim els enòlegs catalans que arriben a la Xina, s'estableixen durant uns 3 mesos a la bodega, elaboren el vi i fan el seguiment també de la qualitat fins que s'embotella. I de moment està tenint bastant d'èxit. D'altra banda, Tailàndia prefereix el cava. Els principals hotels de Bangkok i les botigues especialitzades distribueixen cava català entre els seus clients. L'èxit dels productes catalans arreu del món ha permès el projecte que duen a terme la promotora d'exportacions catalanes, Prodeca, del Departament d'Agricultura, Alimentació i Acció Rural, el Culinary Institute of America i la Fundació Alicia. El projecte consisteix en la formació dels professionals americans en les tècniques culinàries i els productes alimentaris que han portat la nostra cuina al nivell més alt de prestigi internacional. Estudiants i professors americans viatgen fins a Catalunya per descobrir la nostra gastronomia, mentre que experts catalans acudeixen al Culinary Institute of America per dur a terme una sèrie de ponències i de cursos relacionats amb la salut i l'alimentació, amb els productes catalans i la cuina com a eixos fonamentals. Well, our students are currently in Barcelona and Catalonia
really traveling from producer to chef to restaurant and really getting a chance to really live the experience of Catalonian cuisine and really experience it from the ground up in terms of what happens with food and the thoughts on flavor profiles and the exchange of that. So. Catalunya és arreu del món. Els productes trenquen les fronteres avalats per la seva qualitat i ciutadans de tot el planeta els consumeixen. L'exportació de productes, així com l'embranzida de la cuina catalana en els últims anys, contribueixen a que Catalunya formi part de la vida i l'alimentació de ciutadans d'arreu del món.